Radio Ciutat de Badalona. Les clíniques d'Òrcia de Badalona i de Manresa han rebut nombroses denúncies per part de clients després que aquestes tanquessin sense previ avís el passat dia 3 de gener, deixant molts tractaments a mitges que ja havien pagat els seus clients. Això denuncien els afectats, denúncies que han arribat, de fet, fins a tal punt que els Mossos d'Esquadra ja han obert una investigació contra la clínica per un presumpte delicte d'estafa. Per la seva banda, el grup d'Òrcia afirma haver-se desvinculat des del passat mes de novembre d'aquestes dues franquícies, la de Manresa i també la de Badalona. Per parlar d'això, ens acompanyen a l'estudi la Carla Navarro i la Lisa, que són clientes afectades pel tancament de la clínica d'Òrcia a Badalona. Què tal? Hola, bon dia. Bon dia. El cas d'Òrcia es va fer mediàtic la setmana passada. Nombrosos mitjans de comunicació han recollit els greuges que pateixen clientes com vosaltres. Des d'aleshores, heu obtingut alguna mena de resposta per part de la propietat, Elisa? No. No? Res. Jo vaig pagar i nunca más se supo. Bueno, vaig parlar amb la que era subdirectora, amb l'Esther Felices, la va sucar en el mòbil. El mòbil no l'agafava la trucada. Dic, bueno, ara serà la meva. Jo sucaré des del fixe. La va sucar des del fixe i la fixa me la va agafar. I li vaig dir, Esther, diu, qui ets? Dic, una pacient teva, ets una filla de puta. Diu, home, és que la culpa no és nostra, la culpa és dels directius. Diu, bueno, però va cobrar el tractament. El mes de setembre, estem al mes de gener i el tractament no l'he rebut. Jo no hi veig. Jo veig les persones no les veig. Explica'ns quin és el teu cas, Elisa. Jo tinc una... Em tenia que fer una beferoplàstia, que tinc la parpella caiguda. Clar, l'Elisa se'n va tancant i no hi veig. Jo si vaig pel carrer tinc que anar en compte de no caure perquè veig el bordillo, veig dos o tres bordillos i no sé quin és el que tinc que passar. I tinc que seguir una persona que hi hagi davant i la segueixo per seguir el camí, si no, no ho veig. Per tant, tens un problema visual que, sí, diguéssim... Tinc els ulls que se'n tanquen. I quan s'aixeca la parpella recuperes visió, sí, quan m'allevo al dematí, tinc que dutxar-me, clar, com cada dia, i em tinc que mullar la cara perquè els ulls se m'obrin, que si no, no se m'obren. I ara estic pensant a fer-m'ho, sí, però clar, vull fer-m'ho a la Quirón, perquè de Rússia ja no me'n fio. Es diu blefaroplàstia, eh? Sí. Quin és l'import d'aquesta operació que havies tancat amb Clínica d'Òrcia a Badalona? A mi Clínica d'Òrcia em va cobrar 2.700 euros. Que no és el cost total. Sí, de la intervenció, sí? Total, sí. 2.700 euros. Sí, però hi ha altres casos que els han cobrat 2.500, 2.900... Per el mateix tractament. I no l'has fet, aquest tractament, eh? Estaves pendent encara de tenir una cita per aquesta intervenció. Sí, la intervenció la tenia que fer el dia 13 de desembre. I el dia 12 em truca l'infermera dient-me, escolta, ens falta un paper. Dic, quin paper us falta? Dic, el del cardiòleg. Perquè jo sento una angina de pit inestable, o sigui, un infart. Diu, però necessito paper de cardiòleg conforme a poder adormir la cara. Perquè, clar, això és arriesgat. Dic, vale, doncs no hi ha problema, vaig al cardiòleg, que avui visita, que em faci el paper i us el porto. I així vas fer. Vaig anar al cardiòleg, va fer el paper, els hi vaig portar. I a les 9 del vespre em telefona a l'infermera dient-me, escolta, no poden operar, s'aplaça, vine el dia 8 de gener i en parlem. I no per motius de salut. No et van donar cap explicació del per què no es podia fer l'operació, eh? Diu, bueno, doncs vaig anar el 8 de gener i ja va sobar la porta tancada. Aquest infart l'havies patit recentment? No, feia 8 anys. Feia 8 anys, ja, eh? I el teu cas, Carla? Sí, el meu és més algo estètic. Era un augment de pit i una petita liposucció aquí a les aixelles. I, bueno, jo vaig començar més a setembre. A mi també em va atendre Esther Felices, que en el meu cas deia que era com la de qualitat, no? Que era la que s'encarregava de portar-te tot el procés. No és la secretària de d'Òrcia Badalona, era la subdirectora, però subdirectora. A mi se'm va presentar com que era la de qualitat, no? La que s'encarregava des de que entraves, des de que sorties ja. Ella era com la veu, no? De si qualsevol cosa, jo estic aquí. Molt bé. I la meva financiació era de 8.250 euros, però clar, al pagar-ho a 5 anys... amb interessos em puja 11.000 i pico.
que tu tinc entès que vas demanar doncs, un finançament per poder sí, clar. Suportar aquesta càrrega econòmica, eh? Sí, sí, i bueno, ho vaig fer al màxim, que eren els 5 anys, perquè clar, jo... Bueno, un finançament amb la mateixa companyia bueno, que t'oferien ells? Sí, o sigui, jo, per exemple, no vaig anar al meu banc a fer la finançació. O sigui, ells se'n van encarregar amb la financiera doncs fer la financiació. Llavors jo realment diners no vaig tocar, no? Uh-huh. O sigui, tots se'n van encarregar ells el mateix dia d'entrar i ja em van fer la financiació activa. Arran de que s'hagi anat fent públic aquest cas, no? Sí. El tancament d'aquestes dues clíniques de Dorsi, tant a Manresa com a Badalona, heu anat contactant amb altres persones també doncs, que s'han sentit perjudicades, no? Sí. Per aquest tancament. Quants arribeu a ser ara ja els afectats? Doncs mira, ara, com a clar, aquest cap de setmana hem volgut descansar una mica, perquè clar, no som professionals, no? Som afectades també, però ja estem al voltant dels 80 afectats i rosant els 300.000 euros. De deute, eh? Sí, ja sigui amb intervenció feta o com en el meu cas que no s'ha fet. Uh-huh. O sigui, així un global de... Pues, tot eren els tractaments, no?, en general. Crea intervenció feta i no acabada, per exemple, processos sí. Que s'hagin pogut quedar a mitges, eh? 80 afectats entre Manresa i Badalona. I alguna de Diagonal, també, que també les van traspassar, perquè les franquícies, no sé, crec que és de la mateixa persona. Uh-huh. I es van anar movent per aquestes tres franquícies. Clar, des de la central de Dúrcia afirmen que prendran accions legals i penals sí. Contra aquestes dues franquícies i que es faran càrrec dels tractaments i de totes les operacions que han quedat aturades i que s'estarien estudiant aquests casos. Però abans em deies que de moment no heu tingut cap notificació en el teu cas, Elisa. No, cap. Confies que pugui ser així? No. No? No m'enfio de Dúrcia. El que tu ara pretens és anul·lar el contracte que hi havia signat? És que jo ja feia temps que volia que em tornessin els diners, perquè des del setembre fins ara no havia andaven llargues. I els hi vas arribar a demanar sí. Que et retornessin els diners? Sí, i em van dir que no es retornaven els diners, que no els tornaven. Diuen, no, però els saps que he pagat, que si el tractament no me l'heu fet, necessito els diners perquè jo, clar... Clar, ara, diguéssim, la casuística ja és diferent. No és que encara t'estiguin prometent el tractament, sinó que ja directament en aquest centre, com a mínim, no te'l podran fer. No, però és que resulta que el divendres, no, o sigui, divendres vaig passar per allà davant de Dòrcia i la porta estava mig oberta, que em va xocar. Dic, ostres, però clar, no vaig veure ningú de treballador cap, no sé on estaven, però estava la porta mig oberta, que hi havia algú a dintre. O és que... tallaven papers o destruïen papers o feien alguna cosa. Us heu posat en mans d'advocats? Sí, bueno, jo aquesta setmana, que seria amb la plataforma que tenim, parlarem amb l'advocat, perquè és el que et dic, no? El cap i a la fi som afectades totes, no? I jo, per exemple, doncs mira, m'ha tocat ser com la portaveu visual, no? I clar, molta gent també em ve a preguntar, o bueno, amb Dorsia Central jo ja m'he... He parlat amb ells pel tema això que comentaves de que s'estan mirant contacte, fer càrrec. No? Sí, no, llavors, clar, jo tot això també pues, està bé tindre un advocat, no? Perquè, clar, encara que parlem amb Dorsia Central, tenim que anar contra les franquícies, que al cap i a la fi són els que s'han quedat els diners o han fet males praxis amb els cirurgians que ells tenien, no? Clar, tu has pogut parlar amb Dorsia Central, què et diuen? Realment el comunicat que van fer, no?, de que en novembre van trencar el que seria el contractual amb aquestes franquícies, que és de la mateixa propietària, i que els hi van donar el mes de gràcia pues, perquè s'encarreguessin de nosaltres, no?, dels clients, però com ha passat això, que en gener han tancat Manresa, Badalona i això... deien que farien l'encarregar-se doncs, de tota la persona que tingués una intervenció a mitges o que es volgués seguir fent la intervenció, que les passarien o que seria a les clíniques que no són franquícies, no? Que és Dorsia a Dorsia, i ells s'encarregarien de a poc doncs, anar comunicant a la gent i seguir els processos. Clar, el tema, per exemple, el meu cas, o com el d'Elisa, que és, doncs mira, a mi ja m'han tret la confiança, em dona igual la marca, és que jo, per exemple, jo ara mateix jo no em vull... A part que ja no puc fer front al préstec que tinc amb la financiera, no em puc ficar en un altre i estic amb ansietat, llavors jo tot això ho vull parar. Llavors jo vull... Parar-ho, recuperar els diners i en qualsevol cas tornar a començar amb un altre... Sí, llavors clar, en aquest tema, clar, ells han comentat que clar, els diners els té la financiera, la franquícia, perdó. Llavors clar, ells estan fent temes legals contra ells, perquè és que clar...
al final és una estafa, no? Per les dueñas de la franquícia. I llavors en aquest tema estan així, perquè clar, això que dius, ha passat això en una setmana i està sent tot també una mica caòtic, no? Llavors, jo realment faré la meva part contra la franquícia. Clar, vosaltres fèieu referència a la franquícia de Diagonal, també una treballadora ens explicava, no?, que suposadament doncs, la propietària d'aquesta franquícia a Badalona i a Manresa també era la mateixa que la clínica Diagonal, on temps enrere també hi havia hagut una polèmica similar, un cas similar de tancament, no? Sí, com que Diagonal ja venia abans de Manresa i Badalona, no?, que van tancar i van traspassar el que serien les pacients a Manresa o Badalona. O sigui que ja hi havia gent que venia de Diagonal que també s'han trobat que la franquícia de Manresa o Badalona també ha tancat, no? Clar, no sé si aquest assessorament legal que esteu demanant... És que resulta que a Coslada també hi ha casos. A Coslada també, però la propietat és la mateixa també? No sé. Jo aquí no m'he informat, llavors no he dit res al respecte. A Coslada, va dir a la tele que a Coslada, no sé, a Coslada també hi ha hagut casos. Elisa, tu has demanat també assessorament legal? Sí, amb un advocat. Amb un advocat. I interpreto que no és el mateix per totes les afectades. Sí, per les que formin part de la plataforma. Sí. N'hi haurà que no t'has inscrit a la plataforma, entenc, eh? Estic inscrita, però tenint a part vaig amb una altra. Sí, és que hi ha gent que potser es va afegir i ja tenia el seu advocat, o l'assessorament previ, no? Perquè estem fent tot això sense... Clar. Nocions legals, no? I no sé què us diuen els vostres advocats, perquè no sé si a banda de recuperar els diners teniu pensat demanar una indemnització pels danys causats. És que a mi el meu advocat m'ha dit ja que no hi ha res a fer, que no guanyarem. Per què? Perquè a casa sinó les ha guanyat. Tenen algú bo a dintre que no cobrarem, que no ens pagaran. No teniu confiança? Jo no, cap. Jo tinc l'esperança, no? Jo no. La gent bona sempre... El karma, no? I encara que costi anys, jo almenys amb la meva part, amb l'advocat que tenim, jo penso anar fins al final, perquè jo crec que les propietàries de franquícia sé que tenen més franquícies que no sé de quin tipus són, i clar, tanquen aquesta, desapareixen i obriran una altra i així. Llavors, encara que sigui una persona o siguem moltes, jo vull anar darrere. Llavors, jo tinc l'esperança de que sí. Clar, en el cas de l'Elisa, no? Que ho veu tan negre, imagino, l'Elisa o la Carla, no? Això al final, la situació o la sensació de vulnerabilitat deu ser molt gran. Jo sento impotent. Jo estic jubilada, cobro cada mes 700 euros. Clar, jo vaig anar a fer com una formigueta que anava recollint fins que els vaig tenir, vale, ja els tinc, ja puc. Però que ara, clar, si m'ho torno a fer... Passaran anys. Tinc que demanar un préstec. El meu germà diu que me'ls deixarà, però clar. També em dol, és que jo necessito perquè no m'hi veig. És una qüestió de salut, no? Un potser doncs, pot acabar posposant una intervenció estètica. Sí, clar, com no és tan important, no?, en el cas d'Elisa. Però quan estem parlant de salut és un cas totalment diferent. Jo, per exemple, veig tres persones, però no sé si quina és l'original. Jo no ho veig. I els ulls em ploren, em fan mal. Doncs... I em sento impotent. Clar, és que és del tot injust, eh? Vosaltres heu confiat en unes persones, en un producte que se us estava oferint. A més, no sé si és una praxis habitual, aquesta de fer pagar el 100% de la intervenció per avançat. No. Jo, clar, jo era el meu primer cop, no?, que no a algun lloc així, perquè per mi fer-me una intervenció així són molts diners, no?, i no és una cosa que del dia a dia, doncs mira, m'operaré els pits, no? Llavors, clar, jo vaig preguntar, ho típic, no?, als familiars, però clar, el que era el procediment 1x1 ho sabia, llavors quan vaig entrar vaig dir, bueno, pot ser, no?, que ja et facin la financiació, per així jo ja, doncs, ja començar amb els tractaments així amb el cirurgià, el preoperatori i tal. Llavors, jo de primeres sí, clar, després ja quan vaig començar a veure tot el que es movia d'aquest una man llargues i tot, ja vaig dir, ostres, que estrany, no? Ja estic pagant i encara no m'han fet res, no? Creus que ja hi havia certa premeditació a l'hora de fer-te fer aquesta... Jo diria que sí. Aquest finançament, no? Per avançar amb una quantitat tan elevada? Sí, clar, jo diria que sí per al tema de, doncs, amb tota la gent que ha parlat, no?, de la plataforma,
que hi ha molts casos semblants al meu, de que insistien que s'acabava la promoció i que si no feies, no firmaves ja la financiació, com que no començava el procediment, no? I les llargues, no? Hi ha gent, per exemple, jo vaig començar a setembre, però és que hi ha gent de juny, o que porten un any. Esperant a ser intervingudes. Sí, llavors, aquí jo ja veia com... Ara, veient-lo des d'ara, no? Si miro enrere, dic, estàvem fent Guardiola i la propietària de la franquícia va dir, bueno, doncs en desembre fem Nadal i ens n'anem. Uh-huh. Almenys la meva opinió. No hi ha hagut notícies de... La franquícia, res, però res. Dorsia Central, almenys sí que és, bueno, fa els comunicats i va comunicant, però el que és la franquícia, les propietàries, no se sap. Tampoc res. Tampoc els Mossos d'Esquadra, que han iniciat aquesta intervenció, us han donat més notícies, eh? Més enllà de interposició de la denúncia. Sí, jo vaig fer la denúncia i em van dir que, bueno, que hi ha més denúncies fetes i que estarien al cas i que estarien investigant, però jo de moment no he rebut res. Tampoc tu, Elisa. Doncs moltíssimes gràcies a totes dues, Carla i Elisa, per haver-nos acompanyat avui aquí al Badalona Matí, i esperem que puguem acabar sent més optimistes una vegada, doncs sí, hi hagi més notícies a l'entorn d'aquest cas, i com a mínim pugueu recuperar els vostres diners, eh? Sí, esperem que sí. L'Elisa fa que no amb el cap. Gràcies per haver vingut avui aquí amb nosaltres. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Ràdio Ciutat de Badalona.